Avui sortim a conèixer la granja de pollastres de Can Pep Julià. Hola, soc la Lourdes i aquí fem nosaltres pollastre ecològic de Can Pep Julià. Aquí els pollastres de Can Pep Julià, el nyau, els tenim fins als 28 dies. A partir dels 28 dies baixen aquí baix, al seu pati, i estan al seu niu, el seu galliner, i tenen cada pollastre de tindre 4 metres de pastura per ell de verd. Els pollastres surten quan els volen i entren i fan la seva vida quan volen. Es pot considerar que és un pollastre salvatge. Aquest pollastre el podeu trobar a la plaça de la Corona, que cada dissabte al matí de 9 a 2 estem allà, mercat de proximitat ecològic. El portem a octaus, amb el pic filetejat, de la manera que ens el demaneu.